Benvinguts al canal Van 2000. Molt bé, i per últim, per acabar, anem a fer un nou scratch d'aquests una mica més complicat. Mireu, el primer que hem fet és agafar aquest personatge i mireu, només té un vestit, aquest d'aquí. Però ara ho canviarem, aprendrem a canviar el vestit. Bé, aquí farem el personatge una mica més gran perquè es vegi. Posarem, per exemple, a 200 i aquí el tenim. I anem a canviar el nostre personatge. Com canviem el vestit del nostre personatge? Doncs mireu, anem a vestit i el primer de tot que farem serà duplicar. Fem un clic a la banda de la dreta i li diem duplicar. I duplicar. Molt bé, ens anem al segon. I aquí ja podem fer moltíssimes coses. Podem pintar-lo, canviar de tamany, canviar les formes. Per exemple, el que farem primer de tot podria ser aquesta que fiquem a sobre de la llengua, la podríem fer més llarga. Després el que podríem fer també és canviar-li la llengua de color. Podríem anar a posar-li un vermell i a l'esquerra li clicarem aquí sobre. L'haurem posat a color vermell. Fixeu-vos que ja ha canviat el color, és més vermell ara. Molt bé, una altra cosa que podríem canviar, per exemple, també seria el color de la nostra granota. Així que el que farem serà posar-li un verd més claret perquè està fent un gran esforç. I com la nostra història anirà de que aquesta granota es menjarà una mosca, doncs a l'última disfressa el que farem serà li traurem la llengua perquè ja no necessitarem. Protegim el pinzell, fem un clic i fora. I el que fem és fer-lo més gran. Es posarà molt més grassa. Molt bé, aquests ulls els primer els passem aquí i també el posarem una mica de cara d'alegria a la nostra gran. Passem el ull aquí. S'haurà cruspit una mosca i estarà molt contenta. I ara anirem a canviar-li també el color, posarem un verd però més fosc. Si passa això, només hem de fer Ctrl+Z i anirem cap enrere. Neteixem el pinzell perquè teníem assenyalat el mig. Farem el verd que teníem per aquí i agafarem un verd més fosc. Perfecte, i ara ho pintarem. Pintarem la nostra granota de verd més fosc. Perfecte, doncs ja tenim la nostra granota amb 1, 2, 3 disfresses. Podríem fer tantes com vulguem. Doncs vinga, anem a aplicar el codi de la nostra granota. Què farà la granota aquesta? Doncs mireu, quan cliquem la bandera verda, com sempre, perquè comenci la nostra història, quan cliquem la bandera verda, el que volem és que tingui la disfressa, la primera disfressa de totes. Així que té un aspecte, tirarem l'aspecte, canviar per l'aspecte 1, el primer aspecte, és a dir, tindrà aquest. Després li direm que esperi un parell de segons, perquè això ho puguem veure. I què li direm? Doncs que vagi canviant d'aspecte cada temps. Així que el que farem serà el següent. Per no complicar-nos massa la vida, duplicarem i duplicarem. I duplicarem perquè té 3 vestits. Perfecte, aquí tenim el primer. Després aquí li direm que vagi al segon. I aquí li direm que vagi al tercer vestit. Això ho sabrà. Molt bé. I el que farem serà al revés. Li direm que si espera, ja estarà bé. Molt bé. I anirem, això que ho vagi fent per sempre. Anem a veure com funciona això. Molt bé, cliquem, direm bandera verda i ho aturem. Vale. I ara aquí el que ens falta és la mosca, clar,
perquè si no. Vale, jo us havia dit que els personatges aquests que tenim, també nosaltres podem importar altres personatges que ens interessin. I jo m'he baixat una mosca d'internet. Per agafar-la he anat al meu ordinador, he pujat un personatge. Clico aquí i vaig al meu escritori a buscar el personatge aquest. El tinc aquí, selecciono i a obrir. Molt bé, aquí tinc la mosca. Bueno, ja es veu que és una mosca molt gran, no? Així que la mosca la farem molt més petita. La deixarem a veure al 25%. Molt bé, ara sí que ja és una mosca molt més petita. La tenim per aquí. Vale, i li farem aquesta mosca, primer li farem que tingui una mica de vida. Així que farem el següent. Quan cliquem la bandera verda, mireu que ara estic aquí treballant en una mosca, ¿vale? Què li direm? Doncs que per sempre, faci un moviment, es mogui uns passos, que es mogui, per exemple, 20 passos, 20, i després que faci altre menys 20 passos, Però clar, si posem això així, no ho veuríem, d'acord? Perquè tant l'ordinador no va tan ràpid que no veuríem que es mogués la mosca. Així que el que li tenim que dir amb una tecla de control és que esperi una miqueta, entre un moviment i un altre que esperi una miqueta. Posarem, per exemple, que esperi 0. Ui, aquí he posat un punt més. 0.1. Anem a veure, cliquem la bandera verda. Molt bé, ja veiem que fa un moviment de mosca i la nostra granota ja va funcionant, clar. Vale, ho deixarem al principi i aturem. Vale, què més volem fer? Doncs volem fer que quan la nostra granota toqui la mosca, per donar la sensació de que serà cruspit, el que farem és que desaparegui. I això com es fa? Doncs, mireu, hi ha una opció que no l'hem treballat, que és aquesta. Si passa alguna cosa, llavors que passa una altra cosa. I aquí utilitzarem per primera vegada els sensors. Hi ha sensors de moltes coses. I aquí li direm tocant el color. D'acord? Molt bé. Què necessitem? Doncs esbrinar el color. I el color que li farem serà el color de la llengua. Però no serà aquest color d'aquí. D'acord? Sinó el color que farem serà un color vermell que tindrem que anar a buscar per aquí. El color vermell és aquest d'aquí. D'acord? És el color que té la llengua quan es fa llarga. Si tocant el color vermell, llavors, què voldrem que faci aquesta mosca? Doncs li farem un aspecte, li direm que desaparegui. I aquí està, que s'amagui. Molt bé, ja posarem això sempre, per sempre. Molt bé, anem a veure què passa. Aquí no està tocant encara la mosca, així que el que farem serà aproximar una mica més la mosca. Vale, així sembla que és un error, però no. Què ha passat? Que el color aquest que teníem del nostre vestit, aquest vermell de la granota, aquest color no era exactament... Ui, que ha canviat el color. No era exactament igual que el color que nosaltres li hem dit. Vale, doncs això com ho podem fer? Doncs veureu. Anem al codi i ara seleccionem, anem al codi de la mosca i ara seleccionem aquest color. Vale. Hem de seleccionar aquest color. Exacte. I anem a provar. A veure si ens surt. Molt bé. Hem seleccionat el color i ha desaparegut. Ara què passa? Que la mosca no torna a aparèixer. Així que li direm, per acabar, li direm una cosa al programa, a la mosca. Li direm que sempre que cliquem la bandera verda, es mostri. És a dir, quan cliquem la bandera verda, farà tot això, però mentre no estigui tocant aquest color, es mostrarà. Anem a veure si ens ha sortit bé.
Perfecte, podríem aproximar una mica més la mosca, així que el que farem serà aproximar-la una mica més, perquè doni sensació de que sí que l'agafa. Aquí ho tenim. Doncs molt bé, fins aquí aquest tutorial. Deixem una mica de temps perquè feu aquest codi, aquest de la mosca i el de la granota. Doncs fins aquí. Adéu-siau.